Bon dia. Bon dia a totes i tots. Vos dono la benvinguda a l'obertura d'Innofutur 2021, un congrés multidisciplinari sobre desenvolupament sostenible i noves perspectives mediambientals. Però en primer lloc voldria demanar-vos que s'eleven al minut de silenci en contra de la violència de gènere. Per favor, en el bé. Transcorregut aquest minut, perquè ve a fer. El plaer de contar amb la presència del coordinador del programa, el professor Tobera, l'alumna Irene Carrasco, que intervindrà en representació dels estudiants participants en el projecte d'Innocampus Explora, i de prop dels 200 estudiants inscrits i participants en aquest congrés. I l'honor de comptar amb la rectora de la universitat, la professora Magna. En primer lloc, tindrà la paraula l'alumna Irene Carrasco. Excelentísima señora Malinetti, rectora magnífica de la Universidad de Valencia, decano y decana, vicedecano y vicedecana, profesor y profesora, alumnos y alumnas y personal de servicios de la Universidad de Valencia. Buenos días, soy Irene Carrasco, alumna de segundo de Bioquímica y Ciencias Biomédicas. Soy participante en la organización de este proyecto Innocampus. Este congreso me ha permitido involucrarme activamente en un proyecto multidisciplinar, pudiendo conocer así a alumnos de todas las facultades de este campus e incluso a personas dentro de mi grado que no conocía. Además, esta experiencia me ha resultado muy beneficiosa a la hora de saber cómo funciona un proyecto dentro de la organización y cómo cuando todo parece más simple cuando eres asistente es mucho más difícil cuando lo estás organizando. Y me gustaría animar a todos los alumnos aquí presentes a inscribiros en proyectos como este y así ganar experiencias muy valiosas. Y por último, espero que disfruten de los ponentes que van a exponer hoy y el sábado y de los postes elaborados por los alumnos que están expuestos hoy en la biblioteca. Muchas gracias. En segon lloc, tindrà la paraula el coordinador, el professor Tobera. Excelentísima señora Magneste, rectora magnífica de la Universidad de Valencia, señor decano de campus y de la Facultad de Física, señores decanos y decanas de las facultades de Farmacia, Matemáticas, Química, Biología, señor director de la Escuela Técnica Superior de Ingeniería, otras autoridades académicas aquí presentes, profesores y profesoras, alumnos y alumnas, personal de servicios de la Universidad de Valencia. Ya dijo Aristóteles que en todas las cosas de la naturaleza hay algo maravilloso. Sin embargo, como científicos, seamos estudiantes o investigadores, solemos ser empujados por un camino que cada vez se va estrechando más, ajenos a los otros campos científicos que florecen a nuestro alrededor. ¿Por qué dedicamos a estudiar solo una pequeña parte de esa naturaleza tan maravillosa? La realidad nos enseña más y más que es la multidisciplinariedad donde hay la clave para el progreso, presente y futuro. Y ahí reside la verdadera razón de nuestro proyecto Innocampus. Queremos servir para apoyar iniciativas que generen un contacto entre los estudiantes de los diferentes centros y que promocionen la cultura multidisciplinar científica. Y siguiendo esta filosofía, Innocampus ha contado siempre con la colaboración y el apoyo de las facultades de Química, de Física, de Matemáticas, de Biología, de Farmacia y de la Escuela Técnica Superior de Ingeniería. Lo que nunca se imaginaron mis compañeros, algunos aquí presentes, hace 6 años, cuando valientemente comenzamos esta aventura, fue el impacto y la proyección que tendría Innocampus. Un proyecto en el que han colaborado decenas de profesores y casi un centenar de estudiantes, en cuyas actividades han participado más de 1.500 personas, entre estudiantes y otros miembros de nuestra querida Universidad de Valencia. Iniciativas como nuevas formas de comunicar la ciencia, efectividad de la docencia online, pioneras olvidadas de la ciencia española, la relación entre ciencia y cine, ciencia y cerveza, ciencia y crimen, o los premios a la multidisciplinariedad en el trabajo de liderazgo que implementemos a continuación. Y es en esta 7ª edición cuando inauguramos hoy Progreso en el Futuro,
un congreso sobre desarrollo sostenible y nuevas perspectivas medioambientales. Creo que es un tema que no merece introducción. Todos somos conscientes de que el cambio climático y la crisis energética, ambos estrechamente relacionados, son los dos grandes retos a los que nos enfrentamos. Dos grandes retos que debemos resolver para garantizar la supervivencia de nuestra especie. De nuevo, siguiendo la filosofía multidisciplinar de Innocampus, aquí en un futuro vamos a tratar de abordar la temática desde diferentes campos del conocimiento científico. Y ya que he empezado citando a un filósofo griego, dejadme que acabe con las palabras de otro. Este mundo, que es el mismo para todos, no fue creado por ningún dios ni hombre, sino que siempre fue, es y será un fuego eternamente vivo. Y en nuestras manos está, y las de las generaciones de los estudiantes que hay aquí presentes y en el futuro, que de verdad siga viendo ese fuego. Gracias a todos por vuestra asistencia. Aquí tendrá la palabra la excelentísima profesora Marinette, rectora Magnífica. Moltes gràcies, molt bon dia a totes i a tots, benvolguts degans, deganes, degans, director de l'ETSE, coordinador del projecte, estudiantes, estudiants, que sou molts ací, els que esteu avui en este congrés multidisciplinari, amigues i amics, companys i companyes. Vull començar saludant a la professora Maria Luisa Cervera, moderadora, i donant una especial salutació a Irene Carrasco per la seva intervenció, sobretot per ser partícip d'aquest projecte innovador. I també a tot l'estudiantat que participeu d'una o d'una altra manera. I també, com no, al professor Tordera, qui em consta que va ser alumne d'aquesta universitat i que tenim la sort que seguisca formant part de la nostra comunitat universitària, actualment està comentant-me, com a ajudant doctor del Departament de Química Física. Totes les dificultats que us ha tocat i us tocarà viure a la vostra vida, dificultats personals i professionals, ambdós sou una vívida representació del que la universitat vol de la seva gent. Estudiants i estudiantes compromesos, capacitats ben aprofitades i, el que és més important, persones i professionals formats i preparats per a oferir al món i a la societat valenciana i a la universitat tot el vostre talent i tota la vostra formació i competències que heu desenvolupat. Com s'ha assenyalat d'una o altra manera fins ara, estem ací fruit de la vostra col·laboració, del vostre treball, de la vostra creativitat i de la vostra il·lusió, per què no dir-ho. Vull donar continuïtat a l'èxit del projecte en edicions anteriors, vull donar-vos personalment l'enhorabona per la seva organització i per la boníssima acollida que ha tingut amb més de 25 postes presentats al voltant d'un tema com és la generació de solucions científiques, però també solucions tecnològiques a una problemàtica que ens afecta a totes les persones i que repercuteix directament al nostre planeta i a tots els éssers que l'habitem. No voldria perdre l'oportunitat també, ja que no em puc quedar a l'acte d'entrega dels guardons, per a transmetre el meu reconeixement a les premiades i als premiats, especialment en aquest Premi Innocampus Explora a la multidisciplinarietat en el treball final de grau. Als que esteu presents i als que no ens podeu acompanyar avui, he pogut fer-nos la foto amb dos de les premiades en aquest treball final de grau. Espero que aquest siga el primer de molts treballs brillants, treballs satisfactoris, treballs nutritius per a vosaltres i també per a la comunitat científica en la vostra vida personal i professional. Aquest ha de ser també l'objectiu a aconseguir. Espero que totes i tots, tant els que ens acompanyeu presencialment com els que faran seguiment del congrés de manera virtual, disfruteu dels aprenentatges que us brindarà aquest congrés. I amb aquestes paraules agraïm-vos novament la vostra presència
i participació en la vida activa de la universitat, com a rectora de la Universitat de València, vull mostrar-vos la meva satisfacció per comprovar en aquest congrés i en el vostre treball la importància que doneu a aquests valors com són la sostenibilitat, la inclusió, el respecte i procurar el benestar de tots els éssers vius que vivim i que compartim un món i una societat i, per tant, el valor de la inclusió i el respecte a totes i a tots. I més també avui en dia, en aquest dia de lluita i de manifestar-nos contra la violència de gènere, contra la violència masclista, també posar en valor aquests valors, valga la redundància, transversals que tenim a la nostra universitat, on té que ser la sostenibilitat, on té que ser la inclusió i on té que ser la igualtat de totes les persones des de la diversitat. Moltíssimes gràcies pel vostre treball, però sobretot per créixer en aquests valors i per aportar les decisions a partir d'aquests valors que milloraran la qualitat de vida de les persones i la qualitat de vida del planeta. Amb aquestes paraules, i felicitant-vos i agraint-vos el vostre treball, la vostra il·lusió, som joves i la il·lusió és molt important, declare inaugurat este congrés d'Infofutur 2021. Molt bon dia a totes i a tots. Moltíssimes gràcies. Després de les paraules de la senyora rectora, anem a donar pas als premis Signo Campus Explora a la multidisciplinaritat en el treball de fi de grau. Segons les bases dels premis, teníem un primer premi, un segon premi i 3 tercers premis que vaig anomenar per ordre alfabètic del cognom, simplement. El primer i tercer premi és per a Sandra Maria Delgado Argudo, de la Facultat de Biologia, per el seu treball fi de grau titulat Activación del checkpoint de integridad genómica por daño en el DNA. Daniel. Daniela. El altre segon premi és per a Pablo Rosillo Rodes en el seu TPG que porta per títol Proceso automático de extracción de fotometría y generación de curvas de luz para series de imágenes astronómicas de la Facultad de Física, que lamentablement no pot assistir per estar fora de València, però recollirà el premi la coordinadora de Física, Maria Jesús Hernández. L'altre premi és per a Yang Wu, no sé si he dit ell, no? Amb el PPG titular Reconocimiento de emociones a partir de señales fisiológicas utilizando modelos ocultos de Markov, alumna de GAETS. El segon premi és per a Elsa García López, de Matemàtiques, TPG es diu Divulgació de les Matemàtiques. Sí, perdó. Elsa no podia vindre a reflejar-lo tampoc i la seva tutora, la professora Isabel Cordero Carrión, recollirà el premi pel nom seu.
I per últim, el primer premi correspon a María del Pilar Martínez Terreno per el seu TFG titulat Clorofila en aguas de la Facultad de Química. Donant per conclosa aquest acte d'obertura del Congrés, ara passem a fora a la sessió de postres fins a la 1, que tindrem la conferència plenària d'Andreu Espí.